Bé, sobre les perspectives de l'economia catalana amb aquest quart trimestre passat del 2011 i del 2012, voldria fer una breu avaluació abans d'entrar en això sobre com han anat les vendes de les nostres empreses el 2011 a partir, com deia abans, de l'enquesta del clima empresarial que fem des de la Càmera i amb dades de l'IDESCAT, que és que el 2011 ha estat pitjor que el 2010 en termes de facturació. La facturació només ha crescut a la indústria el 2011 i ho ha fet força menys que el 2012. I per veure que el 2011 la facturació només ha crescut al segment d'empreses amb més de 50 treballadors de la indústria i dels hotels, exactament el 3% i el 2% respectivament. A la resta de sectors, com deia, excepte la construcció, aquesta facturació, com deia ara, les empreses grans ha disminuït, però menys que les primers. L'indicador del clima empresarial de la Càmera avança que el PIB caurà el primer trimestre del 2012, en termes intertrimestrals per segona vegada consecutiva, i per tant això és clarament des del punt de vista tècnic que la nostra economia entra en recessió aquest primer trimestre. La indústria és el sector que més empitjora el darrer trimestre del 2011, segons els resultats de la nostra enquesta de conjuntura. Els senyals dels darrers indicadors d'inversió productiva, aspecte molt important, tampoc són gaire alentadors. La producció industrial de béns d'equipament s'alenteix fortament al quart trimestre del 2011 i la importació d'aquest tipus de béns comença a caure els mesos d'octubre i novembre. Les dificultats per accedir al crèdit és una de les raons fonamentals perquè la inversió no es recupere. El sector serveis és l'únic que podria escapar del retorn a la recessió del primer trimestre del 2012 segons el nostre indicador de clima empresarial. L'indicador avança que l'activitat als serveis es desaccelerarà però no entrarà en terreny negatiu i això gràcies al turisme. Bé, fins aquí hem vist el deteriorament generalitzat de l'activitat econòmica a Catalunya i aquest deteriorament s'ha reflectit en una caiguda de tots els components de la demanda del producte interior brut, a excepció de l'exportació, que continua creixent i sent el motor de la sortida de la crisi, però que també s'ha alentit. El mateix que és molt important que pel que fa a la diversificació geogràfica, observem que les exportacions catalanes s'estan dirigint cada vegada més cap a aquells mercats amb més potencial de creixement, sobretot cap als països europeus que no formen part de la Unió Europea i cap al continent asiàtic. Pel contrari, la concentració de les exportacions que van dirigides a la Unió Europea continua sent important. Recordem que el 65% encara i va cap a Europa, però ha tingut una pèrdua de pes relatiu els darrers anys, encara que estem per sobre de la mitjana europea. L'índex de competitivitat en preus de la indústria ens confirma que Catalunya va millorar molt la seva competitivitat el 2010 i que el 2011 s'ha mantingut estable, excepte enfront a la Unió Europea, que també ha augmentat el darrer any. Són bones notícies perquè tot apunta a que les empreses catalanes estan recuperant competitivitat enfront dels principals competidors europeus i, a més, les exportacions s'estan orientant cada cop més cap a fora de la Unió Europea on els mercats són més dinàmics. Segons la nostra enquesta, a Catalunya avui exporten 3 de cada 4 empreses industrials. A més, aquest augment d'empreses exportadores es concentra en el segment de més de 250 treballadors, on el percentatge d'empreses que venen a l'exterior gairebé arriba al 100%. En conclusió, Catalunya està recuperant competitivitat i està diversificant mercats, però, com deia, cal ajudar a les empreses mitjanes a consolidar
la seva sortida a l'exterior. La cambra, com vostès saben, està plenament compromesa amb aquest objectiu i prova d'això és l'àmplia oferta de serveis per a la internacionalització que tenim. Per últim, presentarem com veiem des de la cambra les perspectives per a l'economia catalana en el conjunt de l'any 2012. El primer és que la revisió de les nostres previsions al maig serà profundament a la baixa, atès el deteriorament de les perspectives a curt termini per a l'economia catalana. El deteriorament que és conseqüència principalment de l'empitjorament a Europa i, sense cap dubte, de l'intens ajust del dèficit públic al conjunt d'Espanya. Així, l'economia catalana, ho veiem ara amb els gràfics, està en una posició de desavantatge respecte a altres comunitats autònomes en quant veiem l'estoc d'habitatge nou sense vendre. Segons estimacions de Catalunya Caixa, Catalunya és la tercera comunitat amb un major pes d'aquest estoc en el total d'Espanya. Deute pública. Catalunya serà la primera comunitat amb un major pes del deute públic sobre el PIB el 2012, segons les previsions de Funcas. I també ens és desfavorable el nivell de deute privat sobre el PIB, ja que, com veiem a la gràfica, Catalunya és la quarta comunitat amb un major pes del crèdit al sector privat respecte al seu PIB. També assenyalar que l'entrada en recessió de l'economia catalana que preveiem pel primer trimestre del 2012, com deia abans, farà que en les condicions actuals el conjunt de l'any es tanqui